caminar en els directes, perquè, escolta, ja va estirant les cames. Anem cap al lloc següent, el moment més esperat ara mateix, per Sol, per tots els fallers. No saben els milers de persones que rodegen el monument de nou campanar d'enguany d'este exercici faller del 2008, moltíssimes persones, i és que les noves tecnologies també estan presents per al moment de la cremada, senyora Almiñana, i igual que passava en la falla infantil, anem a apropar-se per ací, perquè el que van a veure, vaig a deixar-los a ells que passen vostès, vagin passant la fallera major i el president. Així hi ha una taula electrònica que donarà crema a la falla. Ara li explicaran a la fallera exactament el botó que tindrà que premer. Ese és el senyor pirotècnic, li vull contar quin és el botó que tindrà que apretar. Anem a donar-li una coseta, una última coseta. Em doneu 30 segons que me'n vaig d'ací, que em dóna por. ¿Me dais 30 segundos? Sí. Me voy, adeu. Vinga, vine-te'n corrents cap així, que jo t'espere. No patis que espera ahí, eh? I ahí tenen este monument. Convertida ja en flames. És el 5è projecte de Pedro Santa Eulàlia per a aquesta comissió i el 5è premi consecutiu en la categoria d'or. Moltíssimes gràcies al senyor Almiñana i a Sol per deixar-me arribar així, perquè s'assegure que és tot una flama. En l'alè, vamos, el justetet. Senyores i senyors, 28 metres llargs de flama ara mateix al lloc on està plantada, perquè pràcticament les flames estan devorant este projecte de Pedro Santa Eulàlia. Quant de compte, i els comptes que se'n van en aquestes flames, Clara? De comptes que se'n van. No hi ha dubte que esta falla era una falla que era del gust del jurat i també del públic, perquè a més tenia una temàtica amable, poc compromesa, i tenia un acabat, això sí, impecable. És un monument que tenia molts detalls. Podries estar una bona estona, una vesprada pràcticament sencera per dins, i llegint els cartells no te'ls acabaves mai. Els ninots, jo li ho preguntava a Pedro, en un dels nostres directes d'Inconnexió, li deia, Pedro, escolta, és precís tant de ninot? I diu, verdad, ara tanta falta esto, verdad? Sí, ell, tots els que pensava, ahí estava. La seva imaginació, com podem veure, era insuperable. Sí, no, ell, el mateix artista ho deia, no sols som una falla gran, sinó que ha dissenyat un monument que cuida els detalls amb un fil argumental molt sòlid, tot i que gran també és, perquè la van vendre com la més voluminosa de la història i la que inclou, com hem dit ja en alguna ocasió, el ninot més gran que mai s'ha plantat. Un drac de 30 metres que articulava tota la composició. Ara mateix tot el públic que ja està fent-se enrere perquè la temperatura que estem alcançant ara mateix és impressionant. Dins estem ara mateix un lloc de comentarista amb vidres aïllats perquè vostès ens escolten en tota claritat i estem notant com la calor arriba fins a dins, perquè és una idea. I podríem dir que l'estructura central és l'únic que queda de la falla.
I este ninot, Este home que teníem per a fer. esta bruixeta, poca Pocs cosa més. més. I la base, perquè el centre de la falla està consumit l'esquelet. Sí, la podem dir que és que aquest castell de focs ha encès per complet Quina combustió més tot perfecta. el gran monument. Feia temps que no veia una cremada de falla com és esta, no? Tan perfecta, tan ràpida. Sí, perquè a més l'oratge avui ho ha permès. Sí, No és com l'any passat que feia molt de vent Mira en el el bufó, dia de la crema. del que parlàvem encara abans. està, sí, I combustible, senceret. i combustible. Sí. Este bufó que feia entrar als que anaven d'eixida i convertia en rics als A la resta, efectivament. els que tenien diners. Este és un cavall que va ser un dels últims ninots. Li ho vaig seguir jo a Pedro, que es van muntar, que es van plantar, i esta bruixeta ja em diu, s'han vist de les flames, com està ara mateix. El foc purificador una vegada més al monument, en este cas de Pedro Santa Eulàlia, anem veient com va consumint. I això és 900.000 euros de falla. Clara, que pront es diu? Quasi res, 150 Els milions de guanyarem alguna pessetes. vegada? Jo crec que no mai. El pas que anem no mai. Em sembla que mai, no? Per cert, parlaves de Pedro, i com ja ens avançava també el president d'esta comissió, Juan Arguiñana, s'obri ara el futur, podríem dir, començar amb un futur nou per a Pedro. Ja es va anunciar l'any passat que abandonaria la plaça, com si d'un torero es tractara, Sí, és de veritat. que el cicle havia acabat per a d'ell, i ja s'avança el nom de Julio Monterrubio per a fer-se càrrec del monument de l'any que ve. Un artista que, per cert, està treballant ja en el projecte del 2009, que ja ha dit que serà, el president Arguiñana ha dit que serà totalment diferent. Serà un any sabàtic per a Pedro Santa Eulàlia, com tu bé deies, que bé s'ho mereix, però que no es queden ahí, que no es creguen que ha desaparegut del mapa, perquè per al 2010 torna i torna més força si cal. Això ho diu Clara, que a més el coneix molt bé. I tant. Per cert, ho dia el propi president l'any que ve, tots alerta, perquè hi ha un encàrrec ahir per una part de Pedro Santa Eulàlia cap a Julio Monterrubio i tot això que ens ha contat el senyor Arguiñana, i el projecte que trobarem per a Nou Campanar promet i molt. Promet i molt. Esta estampa s'està repetint al llarg de totes les cremes que estem veient en esta nit en el que anem a dir adeu definitivament ja a l'hivern, comencem a la primavera. Sí, que bé, ja la tenim ahí. Sí, És una de les... El teu vestit ho he notat jo ràpid, Sí. que arribava la primavera. Ens hem avançat ja en esta nit de la crema, crec que la majoria de les presentadores a la primavera, a la nova estació. Bé, què ens sembla, Paco, si ja que d'un conte es tractava esta falla, que acabem nosaltres també la retransmissió d'esta crema com acaben els contes normalment. Que bé. Què sembla? Conte contat, conte acabat. Quina gràcia. Esperem que hagin disfrutat de la crema d'esta monumental falla de Nou Campanar i que acabem de disfrutar de la crema. Ja ho saben. Així encara el nou.